Els esports de banda, la candidatura de la Serra de Tramuntana per ser patrimoni mundial ha de comptar, segons la UNESCO, amb el suport de tota la societat mallorquina. Per aquest motiu, el Consell ha previst introduir un taller que apropi la serra als més joves. Es tracta d'un curs dins els tallers d'iniciatives als instituts que du a terme el Departament de Joventut. Es preveu que s'inclogui dins les 1.000 activitats que es realitzen durant l'any i que són proposades pels mateixos joves. També s'han convidat agrupacions juvenils a participar en un concurs escolar perquè la Serra de Tramuntana sigui patrimoni mundial, on s'acceptaran propostes de tot tipus que girin al voltant de la serra. És una manera d'arribar a través d'una plataforma que ja està molt ben organitzada, d'arribar als joves i de poder difondre totes aquestes idees que volem aconseguir amb aquesta declaració, és a dir, preservar aquest patrimoni magnífic que tenim a Mallorca i que el volem conservar, i qui millor que per conservar-lo que els joves, no? I a més està molt clar allò de que qui coneix estima i qui estima preserva, no? I precisament els joves són subjectiu primordial per aquesta qüestió.